Va ser Cristóbal Colón el primer mariner que va sobreviure a un huracà al Carib? Pot semblar una pregunta estranya, però la resposta és sorprenentment clara. Tot indica que sí. Colom no era un aventurer improvisat, era un mariner amb molts anys de mar a l'esquena. Sabia que no tots els mars es comporten igual. Navegant pel Mediterrani no era el mateix fer-ho pel mar Egeu que pel mar d'Alborán. No té res a veure, i ara mateix ho estava fent per aigues completament desconegudes. L'almirall tenia dues qualitats fonamentals: saber navegar i saber escoltar. L'any 1502, amb 51 anys, Colom va iniciar el seu quart viatge. Va sortir de Cadis el 9 de maig amb 4 vaixells, 2 caravel·les, la Capitana, la Santiago i 2 naus, la Gallega i la Biscaïna. Després de fer escala a les Illes Canàries, aquests 25 de maig va sortir del port de Maspalomas al sud de Gran Canària i posar rumb a les Antilles, ajudat, com sempre, amb els vents alicis. Tot semblava normal, però en entrar al Carib una cosa no quadrava. El vent canviava, el cel tenia un aspecte inquietant, les aus volaven de manera diferent i el mar bullia. Per un mariner experimentat, això no era una casualitat. Aquelles senyals li recordaven les històries que li havien explicat els taïns, uns pobles indígens de la zona, que ocupaven per aquell temps la regió de les Antilles, i amb els que Colom havia arribat a fer amistat durant els seus anteriors viatges. Ells parlaven d'un fenomen terrible, controlat per una deessa, Galbatec. Aquells natius, en la seva mitologia, creien que tots els fenòmens atmosfèrics violents eren creats i controlats per la deessa Galbatec, que era una de les formes d'identificar la deïtat del caos i del desordre. La forma més comuna que tenien per representar-la era la d'un gravat on apareixia la deessa amb una cara furiosa, amb els braços estesos en forma d'espiral. Els braços en espiral volien representar el patró de vents rotatoris que regentava un huracà al seu voltant mentre s'anava desplaçant. Els conqueridors espanyols van traduir posteriorment aquesta paraula com a huracà, i així és com la coneixem ara. El 29 de juny, Colom va arribar a Santo Domingo i immediatament va demanar refugi al port. Va advertir al governador de la illa, el recent anomenat Don Nicolás de Obando y Cáceres, de que s'acostava una gran tempesta. Però el governador, recelós de que corrés la notícia de lo que estava cuinant, no li va autoritzar l'entrada. El governador estava més preocupat per una altra cosa. Tenia preparada una flota de 30 vaixells carregats de valuoses mercaderies i esclaus, amb els que pensava guanyar-se l'amistat del rei, començant amb bon peu la seva carrera diplomàtica. Ignorant completament l'avís de Colom, va ordenar que la flota sortís a la mar. Davant la negativa del governador, Colom va prendre una decisió clau. Va observar el cel, va observar el vent i va calcular el moviment del huracà i ordenar a les seves naus rodejar la illa del sud per buscar refugi a l'oest. L'endemà, 30 de juny, l'huracà va colpejar amb tota la seva força. Vents violents, onades gegants, caos absurd. Les naus de Colom van lliurar-se del seu ancoratge però van resistir, i amb dificultat la tripulació va acabar aconseguint reunir-les de nou amb una cala, salvant-se així del feroç huracà. La flota del governador, en canvi, va ser destruïda, 25 dels 30 vaixells enfonsats i 4 malmesos que van aconseguir tornar a port. Més de 500 mariners morts i un nombre indeterminat d'esclaus. Només un vaixell, l'Agulla, va aconseguir arribar a Espanya. Colom i els seus homes van viure gràcies a una cosa molt senzilla: l'experiència, observació i la capacitat d'escoltar. Potser aquesta història de fa més de 500 anys ens deixa una lliçó molt actual. Abans de prendre una decisió important, abans d'aventurar-nos, cal aturar-se, mirar al nostre voltant, estudiar la situació i, sobretot,
escoltar. I fins aquí el nostre viatge d'avui. Gràcies per escoltar-nos i fins al proper episodi. No us el perdeu.